aquesta nit de dijous i divendres ja ha començat la campanya electoral i els partits polítics ja tenen ultimats tots els detalls i de fet ja han donat a conèixer quins són els seus eslògans i els seus programes. Avui al plató de l'entrevista a Televisió de Sant Cugat Vallès Sur ens acompanya el senyor Ferran Vila, senyor primer secretari del Partit Socialista Sant Cugat, benvingut. Hola, bona tarda. Com comentaven, els partits polítics ja teniu sobre la taula els eslògans. El Partit Socialista de Catalunya es presenta sota el lema Garantia de Progrés. Sí. Aviam, ja fa temps que estan sortint diferents eslògans dels partits. El nostre d'inici de campanya és aquest. I jo crec que és molt simple i és molt senzill. Garantia de progrés simplement vol dir moltes coses, però vol dir que nosaltres som un partit que el que defensarà és el progrés. I per nosaltres progrés és, per exemple, la defensa de l'estat del benestar, per tant, sanitat, educació, dependència, serveis socials, i el progrés també és en continuar amb l'autogovern de Catalunya i, evidentment, per si algú se li havia oblidat, aquells retalls que va realitzar el Tribunal Constitucional, des del Partit dels Socialistes donarem la volta per tornar a tenir-los. Ha parlat, intentarem desglossar tots aquests punts que conformen tot el seu programa electoral, la defensa de l'estat, defensa a l'estat del benestar. Vostès ja han anunciat que, per exemple, Convergència i Unió volen que d'alguna manera Convergència i Unió no pugi al govern perquè volen precisament defensar aquest estat del benestar. Per què Convergència i Unió no defensarà aquest estat del benestar? Per què aquestes crítiques cap a Convergència i Unió? Igual que fa una setmana hem començat a veure les polítiques de David Cameron a Anglaterra, a Gran Bretanya, i també les declaracions d'avui mateix de Felip Puig, on parlava d'aprimaments i que hem viscut per sobre del que tocava. Jo suposo que el que vol dir és que tenim massa metges o tenim massa mestres o tenim més centres educatius o més CAPs. Si el que vol dir Convergència i Unió que a partir d'ara el que farem és augmentar les cues als hospitals o no farem més escoles és mantindre els barracons, doncs nosaltres no hi estem d'acord. Per tant, la prioritat del Partit dels Socialistes és una qüestió que són els serveis públics per tothom, per tant, la sanitat, l'educació i els serveis socials. Recordar també que hi ha 132.000 persones que reben prestacions de dependència a Catalunya. Ja sé que va començar tot bastant lent i va ser complicat, però en aquests moments 132.000. Jo li preguntaria a Convergència i Unió per on volen retallar. Volen treure Mossos d'Esquadra, metges o mestres? Ha parlat també d'autogovern i de retallades de l'Estatut. Creu vostè que aquestes retallades per part del Tribunal Constitucional passaran factura al Partit Socialista i únicament al Partit Socialista en el resultat de les enquestes en les properes eleccions del 28N? Mireu, les enquestes ens estan marcant unes tendències on també cal dir que hi ha un percentatge de persones que no tenen decidit el seu vot o que no saben si anar a votar o no. Els ciutadans de Catalunya van votar un Estatut. I per tant el Partit dels Socialistes defensa aquest estatut i nosaltres creiem que aquesta és la via. Evidentment han hagut un retall per part del Tribunal Constitucional que per altra banda no ha fet que es deixi tirar endavant l'estatut i l'obligació del Partit dels Socialistes, jo entenc que és de qualsevol força política que governi aquesta ciutat, és intentar mitjançant modificació de lleis o qualsevol altre acord amb el govern que aquestes retallades deixin de ser-ho. Sobre si els retalls o la situació de l'Estatut pot passar a factura al Partit dels Socialistes. Mirin, nosaltres el que defensem és el que van votar els ciutadans. Si això passa a factura solament a nosaltres o no a nosaltres, això ho decidirem el proper dia després de les eleccions. Quines són les prioritats que té el seu partit per Catalunya? Mireu, jo crec que la principal prioritat, i alguna ja n'he parlat fa un momentet, la primera és sortir de la crisi. Estem en una situació de crisi econòmica espectacular i no ha acabat, ja ho saben tothom, en tenim persones properes que estan en situació d'atur i també en situacions complicades. Jo crec que cal un incentiu econòmic, continuar amb aquest incentiu econòmic del desenvolupament industrial i sobretot cal que aquestes persones que en aquests moments estan en una situació de davallada econòmica no caiguin, per tant no disminuir l'estat del benestar respecte als serveis socials. També cal un aprofundiment amb aquestes tres línies, sanitat, educació i serveis socials, fonamental. I la tercera línia, que és el que hauria de fer, entén tothom, és un aprofundiment en les competències, en l'ampliació de competències, recordem Renfe i qualsevol altra situació, i en el marc d'autogovern de Catalunya. Ha parlat que encara hi ha molts votants que estan indecisos, que no saben ben bé cap a on decantar-se. I de fet, l'hem escoltat en certes ocasions que aquests votants solen ser votants del Partit Socialista. Per què ho creu? Doncs solament hem de mirar els diferents resultats del Partit dels Socialistes a les diferents eleccions, també a les municipals. En unes eleccions tenim una sèrie de gent
que no va tant a votar. I el que és més important, tenim una sèrie d'enquestes, que estan ahí, a tothom les té, que les hem vist als mitjans de comunicació, on hi ha un percentatge de votants que no saben, no contesten, i molt sovint s'enquadren dintre de l'eix ideològic de les esquerres. Per tant, també dintre del nostre eix. Nosaltres el que volem demanar a aquestes persones, que sé que estan descontentes amb moltes coses, i fins i tot també amb l'embalum mediàtic que hi ha de soroll que fa que no podem explicar què és el que hem estat fent. Pensin que solament poden decidir aquells que van a votar. Si nosaltres ens quedem a casa, allò que vindrà és el que hi haurà. És més fidel potser el votant de dretes que d'esquerres? Jo crec que estadísticament això no té discussió. Molt bé, continuem amb altres temes. Parlàvem d'enquestes. Les enquestes fins al moment no són gaire favorables amb el Partit Socialista. El president de la Generalitat, José Montilla, ja ha anunciat que intentarà fer una crida a la ciutadania perquè vagi a votar i perquè la dreta no torni en aquestes properes eleccions al Parlament. Es creu les enquestes? Les enquestes, com et deia, les enquestes marquen un estat d'opinió i marquen tendències. Les enquestes marquen això i per tant el que ha de fer el Partit dels Socialistes, i entenc que tots els altres partits, és buscar què està passant, perquè els resultats siguin positius o negatius, i el nostre és el que és més important, és una mobilització del votant d'esquerres, sobretot per fer-li conèixer què és el que ha fet el govern de Catalunya en tot aquest temps i també què pot passar si el David Cameron català vingui al poder. Parlava també de diferents mesures anticrisi. Continuaran fent la política com fins ara? Continuaran amb les passes del president del govern, José Luis Rodríguez Zapatero? Canviaran el discurs? Quin és el seu diàleg amb els bancs? Respecte als bancs. Sí, i respecte a les mesures anticrisi. És a dir, de molts dins del programa electoral doncs, hi ha diferents branques. En concret, sobre les mesures anticrisi que planteja el Partit Socialista de Catalunya, cap a on aniran encaminades? Continuaran la línia de Zapatero? Quin serà el discurs que tindran amb els bancs? Nosaltres no hem continuat la línia de Zapatero, no. Aquí hi ha dos governs, és el govern de l'Estat, que té una sèrie de competències macro i, per tant, aquestes són les que s'han realitzat. Nosaltres no hem triat, per exemple, i vostè ho sap, nosaltres no hem triat determinades situacions que s'han realitzat des del govern de Catalunya, s'han triat des del govern de l'Estat. I des del govern de Catalunya, el senyor Castells, que és el responsable de l'àrea d'economia, han tirat endavant una sèrie de posicionaments, per exemple, treure bons, que és el que fan els governs de tots els estats i tots els estats sense nació com el nostre, que sembla que és una cosa raríssima, però treure bons i per tant fer que els ciutadans el que vulgui pugui tenir una prestació econòmica no és gens estrany. Mireu, el que és principal és fomentar, entenem, el teixit industrial de Catalunya. Jo crec que ens hem d'oblidar aquesta lògica de que Catalunya no ha de ser industrial, que alguns volen. Per tant, Catalunya sí que ha de ser industrial i per tant s'han de treure inversions tant internes com des de fora. I el que hem de fomentar també és la petita i mitjana empresa, perquè en el fons aquells treballadors petits o aquells autònoms són els que estan fent pujar a Catalunya i són els que faran que no caigui. Està vostè d'acord amb la reforma laboral? Mireu, jo quan vaig fer la intervenció al ple, hi ha un que a vegades defensa polítiques des de la convicció i des de l'alegria. Jo la reforma del mercat de treball no la defenso des de l'alegria. Per tant, entenc que és una reforma que s'ha hagut de fer pressionada per la situació global que hi ha a tot arreu, però jo crec que l'objectiu del Partit dels Socialistes ha de ser que aquesta reforma laboral, quan la situació estigui més positiva, hi hagi un canvi i també, i amb això voldria fer un missatge cap als funcionaris, jo crec que l'obligació dels partits d'esquerres i també del Partit dels Socialistes és que quan la situació estigui solucionada es recuperi el poder adquisitiu, que és el que toca i és el que ha de ser. En traurà ara profit la dreta de tot plegat? La dreta, nosaltres entenem, aviament és una qüestió de lògica, quan hi ha unes crisis econòmiques grans com les que han hagut, els governs que han hagut de gestionar aquesta situació són els que reben el vot de càstig o el vot d'abstenció per part dels ciutadans. La dreta, si ens referim a la dreta com a Partit Popular o Convergència i Unió, el que ha fet és, diguem-ne, posar pals a les rodes a que hi hagués un quòrum de partits polítics i de voluntat per tirar endavant aquesta situació. Les enquestes marquen que sí que pot passar aquesta situació, però esperem que els nostres votants decideixin que no. Quin balanç fa de tots aquests, d'aquests anys, d'aquestes legislatures de tripartit? Molt s'està parlant i d'altra banda també s'està criticant el tripartit de la gestió de com ha portat la política endavant. Quin balanç fa vostè?
d'alguna manera podrem dir que fa balanç d'aquests anys de tripartit? Totes les conclusions que n'extreu són bones o fa autoconsciència d'altres? Mireu, tenim el parc natural de Collserola i això ho ha fet aquest govern impulsat, i aquesta frase és molt important per mi, impulsat per la ciutadania de Sant Cugat i altres. Impulsat per la ciutadania. Nosaltres sempre hem anat a darrere dels ciutadans que sempre van primer, però ho hem fet nosaltres. I com aquesta situació hi ha moltes altres. Hem fet presons quan la gent les persones que estaven sota penes no podien entrar. Fins i tot ja no depenem de que plogui perquè tinguem aigua. El tripartit, entre cometes, el govern d'Esquerres, que és el que més m'agrada a mi, ho ha fet raonablement bé. I sobretot raonablement bé què hauria passat si hagués hagut un govern de Convergència i Unió amb el suport del Partit Popular, que és el que es veia venir. Mireu, hem crescut en pressupostos, en finançament i en desenvolupament de polítiques socials. Jo crec que la nota del govern d'Esquerres és absolutament alta. I per què no repetir un altre tripartit, com ha anunciat el president José Montilla, que assegura que ell no vol tornar a repetir un govern d'esquerres com fins ara? Mireu, hi ha un tren. Tots estem en un tren que va a algun lloc. El nostre va al federalisme, el nostre va a assumir un estat federal, en aprofundiment d'un estat federal, i el tren en el qual pugem, Esquerra Republicana, ha optat per una altra via, que és la convocatòria d'un referèndum, i lliurement, il·lícitament, m'atreviria a dir, escolti, cadascú fa el que creu, jo crec que s'ha de defensar, han triat per un altre camí. Els camins fan que els projectes de país siguin diferents i, tal com va dir el president de la Generalitat, és complicat casar aquestes dues visions. El Partit Popular i, per exemple, Ciutadans no creuen, de fet, no continuen no creient-se aquestes declaracions de Montilla i asseguren que si cal o si els vots ho demanen hi haurà un altre nou tripartit. Com defensa aquestes crítiques? Home, és que jo no he de defensar el que pensin uns altres. Escolti, jo crec que Ciutadans i el Partit Popular tenen un crèdit a Catalunya, que és pels seus votants. Per mi no mereix cap crèdit l'opinió d'algú que el que s'ha dedicat durant aquests quatre anys és confrontar Catalunya amb la resta de l'Estat i agafar temes com immigració o la llengua, que a Catalunya són problemàtics en alguns casos d'immigració, però no en el sentit que s'està fent, o la llengua, on que jo sàpiga, a Catalunya, de moment, tothom que jo sàpiga coneix el castellà i no tenim problemes, fins i tot les famílies parlem diferents llengües. Per tant, el neoleurocisme que està portant a terme el Partit Popular del senyor Camacho o Ciutadans, jo crec que ens mereix molt poca credibilitat. M'ho acaba de dir que no, vostè no vol doncs, defensar cap crítica d'alguna altra opinió, però parlant sobre el tema, Iniciativa ha anunciat que això d'assegurar que no es vol fer un altre nou tripartit és com si diguéssim, una mera campanya electoralista i que durant 7 anys hi ha hagut un bon govern d'esquerres i que ara, un mes abans de les eleccions, es canvia aquest discurs. Per què decidir que no és bo per Catalunya apostar per un nou tripartit? Jo el que deia és que no volia defensar una crítica d'un altre partit. El president Montilla, també en la seva versió com a primer secretari del PSC, ha fet una opinió. O sigui, jo crec que el debat sobre si el que està dient el president Montilla és veritat o no, no té sentit, perquè si no, no ho hauria dit. Jo crec que cadascú pot opinar el que cregui, si té raó o no té raó, si serà veritat o no, però el fet és que ho ha dit, i aquesta és la situació. Jo crec, com li deia, el motiu d'aquesta disgregació no és que el govern de Catalunya hagi realitzat coses positives, alguna de negativa, evidentment. Abans, quan no fèiem presons ni fèiem canonades, clar, no ens equivocàvem, però és que no les fèiem, se suposava que havíem de pregar perquè plogués. Escolta, és que tampoc no hi ha problema. Iniciativa per Catalunya ens uneix moltíssim més del que ens separa. No li diré a Sant Cugat, encara més amb la molt bona relació que tenim amb Iniciativa per Catalunya, però hi ha problemes en infraestructures, hi ha hagut una sèrie de problemes. Aquests problemes són salvables amb Iniciativa o no? Jo crec que ho diran els resultats electorals. Ara, jo crec que compartim un model de país molt més semblant amb Iniciativa que amb Esquerra Republicana. Quina és la màxima del Partit Socialista de cara a les properes eleccions? Aneu a votar, no pels resultats del Partit Socialista, perquè ens juguem la cohesió de Catalunya i la defensa de l'estat del benestar. I en quant a vots, a nombre de vots, diputats, escons? Esperem que tinguem un resultat molt més alt del que diuen les enquestes.
I això depèn de tots nosaltres, dels que representem el partit, però també depèn molt de la ciutadania, que en algun cas emprenyada, però crec que ha de valorar, ha de fer balança sobre què passarà en alguns casos i què passarà en altres. I sobretot, ja sé que costa molt, però pensem tot el que ha passat de positiu en tot aquest temps. El finançament ja s'ha oblidat, allò que va ser fa 2 anys, aquelles discussions grandioses, aquells minutatges de televisió i de ràdio. Ara tenim un finançament que és més de 15 vegades més del que va pactar Convergència i Unió amb el Partit Popular. I això se n'ha oblidat, però la memòria és molt curteta des del punt de vista polític, però recordem-ho, que si no ja sabrem què és el que passarà. Si es necessiten pactes, quines seran les opcions? Doncs això s'hauria de parlar sempre al final de les enquestes. El president de la Generalitat ha dit que nosaltres tenim diferents consideracions. Primer, amb el Partit Popular no hi pactarem. I això ho dic, perquè com que algú està intentant parlar de pactes a la basca, jo em sembla un insult a la intel·ligència i evidentment també a la gent del País Basc. Ni pactes amb el Partit Popular ni res. El Partit Popular ho té molt clar amb qui ha de pactar, que és amb Convergència. I Convergència ho té també molt clar amb qui ha de pactar, que és amb el Partit Popular. I així ahir ens ho va deixar clar el senyor Mas a un programa de televisió quan parlava de diferents pactes com l'impost de successions. Per tant, ens podem trobar en aquesta situació, pactes a l'ombra amb el Partit Popular. I això seria un pacte a la catalana? No, aquest seria un pacte a la Pujol, que va ser el darrer pacte que va haver-hi. A partir d'aquí, jo crec que nosaltres tenim moltíssimes més proximitats amb els partits d'esquerra. És de sentit comú i hem estat junts tot aquest temps. Jo no sé si pot haver-hi un govern minoria del Partit Socialista o què pot passar, però això en parlarem a l'endemà de les eleccions. Ferran Villasenyor, primer secretari del Partit Socialista a Sant Cugat, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres per convidar-me. Sabem ja quin serà el proper candidat a l'alcaldia o haurem d'esperar passades les eleccions al Parlament, entenc? Haurem de com passar. Tenim el tema? Bueno, el tema el tenim com el teníem, i és després de les eleccions el PSC realitzarà les accions que toquen per elegir el candidat, i vostès saben que el meu posicionament respecte a encapçalar la llista. Molt bé, senyor Ferran Villasenyor, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres, gràcies. I a vostès també gràcies, com sempre, per la seva atenció.